¿Qué pasa, guapos? Ei, tio, què dius? ¿Cómo va? Amo, tio. Tú, ¿Qué pasa, nen? proposta, Bueno, ahora. LSD. Estás ¡Uh! flipant. ¿Qué hablas, tío? No. Tú Va. flipas. Secundo No. Joder, Tú si estás estic dintre, bastant tio. guapo. Que sí, No, que que sí, no, que sí, que sí. Estàs Que dentro. sí. No, Que sí. no estic dintre, tio. Sí, Secundo no. que No. sí, tio. No. Sí, prova-ho. Tu flipes. De veritat, A tu tio. molarà. Si ho fem els quatre, va. 2, Jordi. No, tio. No, Jordi. espera. Ho hem de fer els Ho he quatre. Jordi. provat. Fiat, tio, Mira, ho he fiat. provat. Si jo et dic que és bo, fiat, fliparàs, tio. Els quatre, però Abre la quatre. lengua, abre la lengua. Fuà, tio. Això per tu. Aquí assegut, fum als carrers amb ritme frenètic, un lloc on poder caure, sentir que ara tot canvia. Fugint de mi és tan complex. La lluna marca el nord i jo aquí perdut, perdent el temps, simulant i despullat. Tinc por a les veus, sempre hi ha algú parlant, dimonis veus dins mi. Patir sembla una broma, ja ho saps si vols volem. Agafa't fora o caus al pou i allà sempre fa fred. Fent temps al temps, la nit caient. Somnis, pasta, realitat, a vida, mort, desig constant. Si el demà no existeix, res ens queda ja. Corrent. Si el demà no existeix, res ens queda ja. Corrent. Dissimulant i despullat, tinc por a les veus, sempre hi ha algú parlant, dimonis veus dins mi.